Bon dia, benvingudes i benvinguts al canal del Mas de les Garroferes. Jo sóc Alba i avui vaig a ensenyar-vos com es cuina al forn de llenya. Els forns de llenya ja sabeu que són uns forns tradicionals que abans estaven a tots els masos. Així a l'interior de Castelló quasi tots els masos en tenen un. El nostre és prou antic, ara vos l'ensenyarem, vos ensenyarem com s'encén i quins són els passos que cal seguir per a poder cuinar al seu interior, perquè no és un forn senzill d'utilitzar. És difícil controlar la temperatura i, a banda, cal que s'encenga molt prompte per a poder utilitzar-lo després, unes 4 o 5 hores abans de començar a cuinar amb ell. Així que això és el que anem a ensenyar-vos. Som-hi! Com veieu, este és el forn, així té una espècie de campana que està feta a posteriori perquè regolfe el fum i se'n vaig pel fumeral, i esta porta l'hem feta nosaltres amb fusta perquè n'hi havia una planxa de metall i era bastant incòmoda perquè escalfava molt, cremava i no la podies tocar amb les mans. Aleshores vam fer esta planxa de fusta. Pesa molt. Deixarem per així. I esta és la boca, que té 2 pedres, així en forma de ronyó o de fesol, una miqueta corbes, i està molt mascarada perquè està molt utilitzat, s'ha utilitzat durant molts anys. Interior, a veure si tenim suficient llum, si no em faré jo amb el mòbil. Un segonet. Aquí trec el mòbil. Veieu? No es comprèn molt bé quina és la base perquè n'hi ha cendra, n'hi ha prou, però són lloses de pedra. Una es va perdre hacia un costat i la vam recuperar l'any passat. I la volta de dalt també és tota de pedra. És un forn prou gran. No sé quant deu fer de diàmetre, però és prou gran. Per ahí, no sé com fer-ho, per a fer-li llum i que es veja de fora a l'interior. Així. Així al mig es fa foc i després s'escombra cap a un costat quan ja està calent i es posen els aliments. Ahí té molta acumulació de cendra que l'haurem de netejar. I així està el fumeral. Que no es veu res. Això és el forn. Jo he conegut sempre els amos allí. I d'allí, però sempre, des que ell se va fer vell, allí tenia d'això, tenia una burra i tenia... Entrant com més talls al corral de la burra. I en Cabanes portava llogats i portava tot allí. I el forn el degué fer ell, no? Això sa mare d'ell va fer. Jo però me'n recordo que era menut, que el va fer el pare d'un cunyat meu, teuler, que tenia la teuleria ahí, va fer forn de pastar. El forn van fer antes, però que abans nosaltres van reformar. Pues van portar les ruralites i van ficar cabirot de fusta i el vam arreglar el forn per dins. Per estar el forn tot maleà.
vés allà malea i això, que van traient la brasa i la cendra, ho traien fora. En deixaven una poqueta de brasa, però la cendra, això, fora. I que van provar a veure si estava massa fort o no, perquè estàvem... Com ho provaven? Perquè ficaven una fogassa allí i ells sabien si estava molt fort, el cremava no se cuia, perquè per les baixes soles se cremava tot. Entonces no se cabien 8 o 10 fogasses, més tampoc. Ah, és grandet, eh? Grandet, sí, però com a totes les fogasses també eren majes. Que on vas? A on anem? Però què anem a buscar, què? Tot això ho fan els conills, que venen a menjar-se arrels, herbetes i si n'hi ha alguna armela que ha caigut d'algun armeler també. Ací tenim un pinaret, que no el tenim net, està ple de brossa, però que volem netejar. El volem netejar i ja veurem quan podrem. De moment està brut. Així fins i tot se tanca el camí, però se pot passar, n'hi ha com una xicoteta senda que permet passar cap a dins. On estem? Al bosc. El bosc? On estem? El bosc. Al bosc. Oh! Mamà, que terra... Però la pedra no la podem guardar, que la pedra no és per encendre el foc. Busca pinyes, a veure. Anem a buscar les pinyes, vinga. Mireu, el tenim superbrut, el pinar. Molt, molt brut. Però a poc anirem fent. Està Jaume ahí, que no vol entrar. Ahí n'hi ha una altra. Carrega-la, vinga. Molt bé.
funcionament ara és fàcil, és anar posant llenya, que s'agafi bé, és cap a dins, les pinyes, els palets, tot, i a veure que ho enfoquem. Anar posant llenya per a que faci foc i esperar a que el sostre es faci blanc. Mireu, no sé si s'apreciarà bé, però vaig a intentar ficar la càmera una miqueta
dins del forn perquè vegeu el sostre. El sostre del forn, quan el forn està a punt, es fa blanc. Veieu? Això, que està blanquinós. Això vol dir que ha arribat a la temperatura. M'estic cremant les mans una barbaritat. Trobo que contrapicat com ara es veu